en principi estem contents, no?, de com estem evolucionant. L'equip, doncs, mica a mica anem agafant adeptes, però com que és un projecte que neix sense presses, la cosa va funcionar. I per tant, estem contents que enguany ja puguem posar el nostre equip dins del torneig amb un grup d'equips interessants i sobretot dos equips amb un nom que això en Miquel després ja ens ho explicarà, que ens donen bastant de prestigi al futbol inclusiu del Torelló i de tota aquesta zona que nosaltres diguem que ens agrada ocupar, que és la zona nord, no?, que és una mica on hi hauria un buit en aquest sentit i per tant d'aquí una mica aquest projecte, no? Ja aquest any tenim noves incorporacions, ja és la tercera edició que fem i mica en mica doncs anem guanyant gent i bueno, aquest any tenim dos equips importants com són l'Espanyol i el Girona. A part d'aquests dos equips, el Girona, també tenim el Tona, el Vic, el Cornellà, la Garrotxa, la Taina, el Sabadell Nord i nosaltres que som el GES Bisaure. Tornem a fer el 7+1, que per això es diu el torneig aquest inclusiu, que és ficar un jugador del nostre equip al Torelló, nanos que puguin conviure i puguin veure que, bueno, que tothom pot fer aquest esport tan maco com és el futbol i que no hi ha límits ni barreres. I, bueno, aquesta és la nostra intenció. Els partits seran de 20 minuts, 10 i 10, amb un descans, i bueno, tornarem a repetir tot el que teníem enguany dels altres tornejos. Per al club, evidentment, va ser un gran orgull poder introduir a dins de la nostra entitat aquest tipus de competició, que jo crec que és imprescindible i és un espectacle per tots, i a partir d'aquí, doncs, endavant, que procurarem, i si per la nostra part hi hem d'ajudar, procurarem que això vagi creixent, que vagi pujant amunt i que Torelló realment sigui el mapa per aquest tema que repeteixo, per mi és imprescindible. L'orgull que sent el club és l'orgull que podem sentir realment tot Torelló, no? Perquè amb un tema tan important però alhora tan complexa, no?, com és la cohesió, la diversitat, l'inclusió, doncs fer que Torelló vagi més enllà, diguem, del discurs o de les declaracions i poder tenir un exemple pràctic de com ho entenem, no? Això que comentàveu, de que doncs, 7+1 és perquè qualsevol persona pot jugar al costat de qualsevol altre i evidentment d'una doncs, manera serà un joc, d'una manera una altra, però tots els jocs és el mateix, al final és futbol i és el que hem d'aconseguir explicar, no? Que la societat doncs, és la suma de tot. Llavors, evidentment que l'Ajuntament hi dona suport perquè des del primer moment que és un projecte que s'ha de defensar per tot allò que explica, tot allò que porta, perquè d'això que dèiem ens fa sentir orgullosos i llavors queda això, felicitar la tasca dels que ho tireu endavant i que amb aquesta tercera edició, que ja seria com la de la consolidació definitiva, no?, doncs sigui una base per continuar creixent i poder fer doncs, de Torelló també referent en això, com busquem fer-ho amb altres coses. No és un projecte de carreres, però sí que ens feia il·lusió que en el torneig ja hi poguéssim portar el nostre equip. A banda dels 3 o 4 que hi ha avui, que hi ha entrenament, en venen un o dos de nous a prova, i després l'altra part d'equip el formaran uns quants jugadors ja confirmats del nostre equip. Hi ha un jugador cadet, bueno, un jugador cadet, un d'infantil, un de la B, que formaran part de l'equip inclusiu, per tant serà un mixte de gent que tenen una discapacitat i de jugadors que pertanyen al club, que no en tenen cap, però que ja en altres ocasions ens ajuden. Fins al dia que puguem tenir una plantilla doncs, de 10 o 12 jugadors ja única i exclusivament inclusius, sense deixar de banda que en els entrenaments el que anem fent és que cada setmana o cada 15 dies sempre uns jugadors de diferents equips del club entrenen amb aquesta canalla per la raó que diem, no?, que vegin que aquesta canalla també poden jugar a futbol, també poden disfrutar i ells siguin conscients d'això, no?, de què poden fer.
I una cosa important i que, diguem, m'havia passat per alt, és que enguany tenim la figura del padrí del torneig. El padrí del torneig és un nano que es diu Arnau Baulenes, segurament la majoria n'heu sentit a parlar d'ells, és un nano que va patir una meningitis als 2 anys i que amb 18 està estudiant un grau d'administratiu, està fent recitals de poesies, en fi, és un nano que ha demostrat que es pot tirar endavant, malgrat els inconvenients que la vida li han deparat. I això és un valor que volem ensenyar en el nostre club. Un valor que, quan parlàvem de la figura del padrí, ens pensàvem noms. És a dir, una persona que havíem contractat, que té arrels torellonenques, és la Laia Codina, jugadora de futbol, i que té arrels d'aquí a Torelló. I ens havíem plantejat l'Arnau Tenes, per amistat que tinguem. Però al final vam dir, potser el que hem de fer és buscar algú com l'Arnau, que té aquesta vitalitat, aquesta empenta, i per tant ell, encantat de la vida, va assumir ser el padrí del torneig, i és una cosa de les que ens sentim realment orgullosos, de que l'Arnau pugui ser el padrí. Més, s'ha involucrat de molta manera, és a dir, no parem de fer coses amb ell perquè no para, i li hem hagut de dir para perquè ja no donem l'abast. I per tant, doncs, bueno, contents.